Balaran kat de Gascogna, loin de ti, ken kau parti. Balaran kat de Garona, loin de ti, ken kau. Bona tarda a tutti. Era setmana passada, en tot comentar d'en Vicent Bertal, director de VilaWeb, era celebració d'aquest acte, me direc que li hagués agradat força poder dir. Una de les raons essencials era per amor que Vicent ell aprena a l'occità. I li semblava que era una escadença immillorable de gaudir de l'immens plaer de contactar i de parlar directament amb tot i vosaltres. M'haig força enveja. Soc Jordi Domingo, portavoig de Constituïm, i amb l'estrosament no em parli occità. I per això que he demanat al bon amic Marçal Girbau, si present, que me revirese aquestes primeres paraules. Paraules que vull aprofitar en tant a agrair a l'Ajuntament de l'Ex, Edson Agüell, ad hoc per organització d'aquest acte i per descomptat a tot i els que ens acompanyen a la taula per a generositat i a tot i vosaltres per a vostra presència. Ara hauré de parlar en català perquè ja he dit que no parlo occità. Intentaré en 10 minuts, que és una mica el que em suggeria el moderador, molt breument, parlar de què és Constituïm, qui som, què hem fet, per què ho hem fet, una mica el contingut bàsic i sobretot i per damunt de tot què es diu en aquest projecte d'eina de debat i reflexió de l'Aran. Constituïm és una plataforma ciutadana amb gent del carrer, transversal, unida per l'atzar a través d'un acte que s'havia fet a l'Ateneu en el seu dia amb el Santi Vidal i altres, sense cap dependència i que ha treballat i treballa en tot moment de manera gratuïta. Ha comptat amb l'aportació de 3.500 persones, totes elles gent anònima de la ciutadania, i que és per això que ens agrada dir sempre que Constituïm està formada per 3.517 persones, disposades a pensar, a parlar, a reflexionar, a interpel·lar, a debatre, a aportar, en definitiva, a participar en aquest procés en què Catalunya està immersa. El projecte que hem fet és un projecte completament obert. És a dir, és, tal com us he dit, una eina de debat i reflexió. És un projecte que el que cal és mirar-lo, trinxar-lo, criticar-lo i plantejar alternatives a tot allò que es diu, agafant allò que pugui ser interessant, però en definitiva és per debatre i per reflexionar i per trobar solucions, que està a l'abast de tothom, a la gent que està disposada a votar sí al referèndum i a la gent que està disposada a votar no al referèndum. Perquè en definitiva no parlem d'independència en el referèndum, no parlem d'independència en abstracte, sinó que estem parlant d'allò que ens afecta el dia a dia, d'allò que està en el moll de l'os de la nostra vida i, per tant, de la pròpia democràcia. I això, aquests elements, sanitat, educació, religió, organització, etcètera, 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 és allò que el projecte planteja i que planteja obertament de cara a que tothom ho pugui debatre. Som conscients a Constituïm i a totes aquestes 3.517 persones que, evidentment, aquesta no és ni serà mai la Constitució de Catalunya. La Constitució de Catalunya l'han de fer els parlamentaris, l'han de fer els elegits amb la col·laboració de la ciutadania. O si més no, nosaltres en som clarament partidaris. I també som conscients que hi ha moltes coses, si algú té la paciència i tanmateix no l'hauria de tenir, sinó que només hauríeu de llegir allò que us interessa, però si algú se la llegeix, és evident que hi ha moltes coses en aquest text, aquest projecte, que no haurien de ser mai
amb una constitució, que són coses que un politòleg, i en això els donem la raó, ens diu i ens ha de dir que no hi haurien de ser, que no toca. I és veritat, però també és veritat que això és allò que la massa crítica d'aquestes 3.500 persones reclamaven i demanaven, i que per això ho hem posat, perquè el dia que els parlamentaris hagin d'estudiar, avaluar i debatre allò que ha de constituir el nostre text constitucional, siguin conscients que allò és també coses i elements que interessen profundament a la ciutadania i que, per tant, hauran de tenir al seu moment la legislació corresponent per resoldre-les. Aquí hi ha, i intentaré ja ser molt breu, hi ha quatre pilars fonamentals. Un és una profundització clara sobre els drets individuals i col·lectius. Una altra banda, un compromís irrenunciable amb l'ecologia, l'entorn i la sostenibilitat. El tercer pilar és la divisió innegociable dels poders o de les funcions. I finalment, i d'allò n'estem molt i molt orgullosos, un aprofundiment i una aposta clara i radicalment democràtica per la participació ciutadana, per la participació democràtica de la gent en el futur país. Tots podeu veure, si voleu, la pàgina web constitució.cat, el text d'aquest projecte, tant en català com en occità o aranès, i el podeu llegir i aportar tot allò que vulgueu. I què en diem de l'Aran? Què en diem de l'Aran? De l'Aran, la discussió d'aquestes 3.517 persones partia claríssimament d'una clara consciència de Catalunya, de que Catalunya està en deute amb l'Aran. I el pagament d'aquest deute només es pot passar pel ple reconeixement dels seus drets i de la seva idiosincràsia. La massa crítica d'aquests 3.517 persones planteja, a través del projecte, i com a mer punt de partida, perquè ja hem dit que és debat i reflexió, i per tant és criticable i és aportable noves coses i nous horitzons i nous plantejaments, però planteja un clar punt de partida. Un és l'oficialitat de la llengua. L'aranès ha de ser llengua oficial de Catalunya. I l'altre és el dret de l'autodeterminació. Per tant, més enllà, que no cal ni dir-ho, que l'Aran ha de ser tractat de la manera que correspon i, evidentment, en cap moment com Espanya ha tractat a Catalunya, des de Catalunya, sinó que, a més, òbviament, ha de tenir totes les possibilitats d'autodeterminar-se. Per acabar, jo només us llegiria precisament l'article, a part del de reconeixement de la llengua, que és l'article 3, però aquest ja no us el llegiré, però en canvi l'article 6, que és molt breu i que parla concretament de l'Aran, i ens diu el següent. Article 6.1. Catalunya reconeix l'Aran com una realitat occitana dotada d'identitat cultural, històrica, geogràfica i lingüística defensada pels aranesos al llarg dels segles. 2. La República respecta i empara aquesta singularitat de l'Aran com a entitat nacional singular dins de Catalunya, la qual és subjecte d'una particular protecció per mitjà d'un règim jurídic especial. 3. Es reconeix al poble aranès el seu dret a la lliure determinació. Evidentment, quedo a la disposició de tots per parlar, per debatre, per discutir tot el que calgui, però penso que amb aquesta pinzellada és suficient per anar avançant en el debat. Gràcies. Bona tarda a tutti, força gràcies. Agraeixo també molt a senyor Medan i a l'Ajuntament de l'Est, particularment a l'actual de web, i a tutti vosati com a participants. Moltes gràcies, donc. Pensi que avui un dia molt important, no ens un que entraran, pensi que important també entre tota Catalunya, ell a sota era el dia que avui m'agradaria transmetre en un d'et caoc. En octubre passat, et caoc presentec en Barcelona un document que l'avui ens tot i posat i així d'hora, titulat «El occità en Catalunya, anàlisi des d'ets anys d'oficialitat i perspectives de futur». La gent d'aquest document
I avui hi ha proposició entrar a la nova república. Per què? Perquè nosaltres hem consensuat la causa. En 2015, el Parlament de Catalunya votec era l'Ei d'Aran. Era l'Ei d'Aran, tu t'hi posat, em sembla que la coneixets molt, ell va l'Ei, que en article 1, dits que Aran, ell la realitat nacional occitana. Què vol dir això? Vol dir que avui hi ha l'Ei de la comunitat autònoma de la monarquia espanyola, que en article 1, dits que Aran, ell la nació. Nació, ell un trosset de la nació occitana. Ella diu, so que l'Estatut de Catalunya en 2006, no ho puguem dir, que l'Estatut de Catalunya hi ha l'Ei orgànica de l'Estat espanyol, ho hem assinat, ho hem de corregir, si no hi ha tau, so que hi ha l'Ei orgànica espanyola, no ho puguem dir, en preàmbul, que també siguem ocupat pel Tribunal Constitucional, després hi ha l'Ei autònoma, et reconeix tenir un territori com ara. Aleshores, següent, avem dos trossos de nació, era nació catalana, d'un costat, i un trosset també de la nació occitana, l'agents i la monarquia espanyola caduca. Entre nosaltres, evident que la nova república deu anar molt més enllà. Molt més enllà. Més, entre anar enllà, entre que el primer d'octubre els aranesi puguen votar en tot saber què votaran, en tot saber què seran, cau és, sóc Espanya no és d'en Catalunya. Hi ha proposició. En aquest moment no hi ha hagut una proposició oficial. Aleshores, en caoc debatèrem la qüestió i arribarem a la conclusió. I la conclusió és que seran ell un trosset de nació, els nacius són més lògic ell que hagin un estat. I donc, entre nosaltres, a Aran li cau, ell a la nostra proposició, ell a la nostra proposició, i ell entre crear debat, a Aran li calaria avui un estat propi, que ell, sóc que era màxima aspiració de tota nació. Seran li cau un estat propi, vol dir que en la nova república hi haurà dos estats. Entre nosaltres, era la formula més interessant, no són que entraran, també entre els catalans. Ell era la formula de república confederal, no pas federal. Era la diferència, ell que la gent i la república confederal, els dos estats han tret d'autodeterminació. Ell diria que en quin se vulla del moment, el moment que sigui, poden partir i se volen. I per què? Per què pensar en això nosaltres? Escoltàs, en tant que hoc, en la nova república deu haver hi ha Constitució, hi ha Constitució confederal. Un, Aran i Catalunya siguen en termes d'igualtat. Ella diu que la relació entre Aran i Catalunya sigui d'igual a igual. I això vol dir que l'occità deu haver, ha d'haver en la mateixa consideració que el català, l'agents de la confederació, l'agents de les institucions confederals, l'agents dels estaments confederals, que no m'ho ha dit que en Vilanova de Meià l'occità sigui en l'Ajuntament. No, no vol dir això. Això que vol dir és que, com per exemple, en Suïssa o en Canadà o en d'altres estats que són federals o confederals, en els estaments confederals les dues llengües siguin en termes de legalitat. Això vol dir, per exemple, que el passaport deu estar en occità i en català. Perquè el passaport, ell, justament, hi ha gina confederal. Això vol dir, digueu que era moneda, deu estar en català i en occità. Perquè era moneda i partejada. Això vol dir que el Parlament confederal deu funcionar en occità, en català, etc. I després, Aran ha de poder redigir la seva pròpia Constitució d'Estat confederat. Això era la nostra proposició. I ens sembla que això seria, digueu, atractiu entre els aranesi i justament permetria que, en 1 d'octubre, els aranesi diguessin, escoltàs, això
de la independència i de la nova república mos interessa. Mos interessa perquè hi guanyarem, eh? Hi guanyarem. Què més? Jo penso que ara, so que mos demore a tutti, ell debatre. Debatre quina ell, en fi, era la fórmula més interessant. Més en tu cas, hi ha la idea que no hi podem renunciar. Era idea ell que era nova república, confederar un confederar un sei què, ell binacional. Ah, un caràcter binacional. I això era la idea que me sembla que ell bàsica. Era nova república, ella diu, de tot aquest procés que me diuen, del processus que viuen, d'aquest procés hi ha un part, i aquest part hi naixeran dues nacions. I això era nova república a cap d'articular. Vedran com. Més en tot cas, aquesta idea bàsica no se pot perdre. Gràcies. Molt bé, gràcies. Jo volia davant de tot donar gràcies a Compromís i a Go per haver organitzat aquest acte, que pot ser el començament d'un debat que falta gran. Un debat sobre una qüestió molt important. En aquest moment, Catalunya, el poble català, està bo exercir el dret d'autodeterminació amb tots els problemes que hi ha. I ara, que un poble diferent al català, se ve dia l'ha de poder exercir serà quan els catalans l'hagin exercit. Crec que ho deu ser clar. Per tant, és a l'Eglésia hauríem d'estar al costat, aquest debat s'hauria de promulgar, al costat de tot l'esforç que està en el poble català, de les institucions catalanes, hem de poder exercir aquesta autodeterminació. Nosaltres, evident, hem un poble diferent, hem un poble diferent al català. Hem una realitat habitual de la Constitució, i tots tens el llibre de Cau Carrer, que hi ha una realitat política diferent. Ja més, si s'admet la realitat política. Quan ara en un de temps, hi ha una companya que diu que els aranesis no han estat ja més independentistes, company polític. Els aranesis, per Cau Carrer, se les pot diferenciar la història. I que al llarg de tota la història han estat independentistes. Els d'Aranesi no han volgut depenent de res. Els tractats d'emparats del segle XII han estat tota la seva història, acabat per la cerimònia, ha passat per el sistema antic que no ha estat, no és, el decret de la planta que elimina les institucions catalanes, tot era el que significava Catalunya no afecta, que ara continua tant dret antic, per tant, haurem d'haver vius, aquells drets històrics que per cop reclama el poble català. Que segons un calque constitucionalista, aquells drets històrics se perderen en el moment en què s'aplica aquest decret de nova planta. Ara no se n'aplica aquest decret de nova planta. A la vegada d'aquesta realitat, la millor realitat que hi ha aquí, que dèieu que l'aneix no ens sabeu defensar per fort, és també impossible que els catalans, determinats polítics catalans, al llarg del temps no hagin entenut suficientment, perquè, bueno, digueu, també és el problema no havia problema. Per tant, jo us agraeix que això sigués el començament d'un debat que seria important que al llarg d'ací, ja està el mes d'octubre, pogués ja estar viu en Aran, que s'impliqués en totes les institucions araneses, que ara sempre que se meten de perfil, de guarden d'allà al costat, però això no sigués un problema sol. Calaria deixar molt clar que hi ha un problema des de l'anesi el que passa a Catalunya. Des de l'anesi no serà marrenc, acabarà perdent la pròpia identitat si Catalunya no pot exercir el dret d'autodeterminació, que això el poble ho és clar. Per tant, us agraïsqui la vostra iniciativa, la mesura del possible, és l'hora del possible, entre que els més companys de institució s'impliquen en poder deixar locals, participar en referèndum, però i el començament de Biofita, que de morir, que ja s'ha d'èxit al final. Moltes gràcies per la vostra iniciativa. En primer lloc, senyor Domingo, Marçal, gràcies per organitzar aquesta jornada. I de manera especial a Baile de l'Ajuntament de l'Es, que ha estat valent, no per deixar-nos el local a web, sinó per haver creat un cert temblor polític en país, i creir que però quan les persones són coherentes de la croc que militen, de la croc que exercissen, de la croc que diuen, creia que és meritable poder dir i poder expressar que jo ho he aquest i tot ara. Gràcies, Mireia, diputada, gràcies per estar-se
permetem-me que avui parli com a assessor del Govern de la Generalitat de Catalunya en matèries relacionades amb l'Aran. I diguem-vos, jo vaig ser molt pragmàtic, no coincidís que 100% amb les propostes que hi ha de sis de la taula, però ja digui, ja que he dit, per tant, jo crec que la proposta entre la Constitució Catalana de gesser el poble aranès, crec que les institucions araneses és que han de promulgar, que promouen un debat enriquidor, sobretot, però les agraïs que hagin vingut de sis de la taula, perquè tampoc acabament, per tant, crec que aixús reconèixer la voluntat per part de Catalunya de reconèixer i haver la sensibilitat respecte al nostre país que hi ha l'Aran. Sí que hi ha veritat, permetem-me que és que dues precisions que creï que en aquest sentit des del Govern de la Generalitat jo aquest qui en primer lloc, el Govern de la Generalitat els grups parlamentaris a favor que hi ha procés que s'estan portant a terme des de Catalunya, tots estem manifestat que Aran serà a croc que vulguin els araners i araneses. Per tant, en aquest sentit, jo creia que és important que des de l'anterior president Mas, que inicia aquest procés, amb el president Puigdemont, amb el vicepresident Junqueras, els grups parlamentaris de Junts pel Sí i la CUP, estiguin clar que la proposta de futur polític, econòmic i social del país ha de ser del país. Que hi ha d'estes sensibles a la croc que ell pensen, a la croc que ell creen, a la croc que ell militen i substituït a la croc que nosaltres com a país demanem. Per tant, jo crec que s'ha de promoure un país, s'ha de promoure a Val d'Aran un debat, un intercanvi d'idees. Però sí que vull estar molt precís en que hi ha un sector de la Val d'Aran que ens porta a un debat Catalunya sí, Catalunya no. I aquest és que jo lluiti entre que no hi ha aquest debat. Per tant, cal defugir de debats estèrils que l'únic que volen portar-nos és l'unionisme i l'espanyolisme a que no puguem parlar del nostre futur. I per tant, nosaltres hem de parlar de l'oportunitat que ara valdran en cas que Catalunya esdevingui un estat i una república i com s'ha de confeccionar a valdran en aquest sentit. I per tant, creia que ell, just al contrari d'aquest plantejament, declaracions darrerament, ara que hi ha hagut polític aranès que ha pujat de pedestal a nivell estatal, que ens porta a que la Val d'Aran existirà dret d'autodeterminació que es cuella entre Catalunya i Espanya. Bé, no, que no serà això un pensament. Nosaltres ja ho hem de substituir d'aquest debat perquè la Val d'Aran hi ha oportunitat. I això et digui perquè en l'any 2015 avui l'oportunitat d'este parlamentari per l'aprovació de la llei d'Aran. I jo creia que era l'Ei d'Aran en els marges en què siguem millor que la que era proposada, inclús el país en l'any 2009, siguem possible a la sensibilitat del moment que viu en aquest país que queda. I per tant, aprofitem-nos, egoistament intel·ligents, si em permetes dir en aquestes paraules, d'allò que existís ara en Catalunya, que era la sensibilitat, era la consciència de voler estar quelcom més d'allò que ho hem volgut estar. Per tant, a Val d'Aran jo crec que ha d'enfocar aquest debat a quines millores preveu tot aquest debat entre el nostre país, en un món que cada viatge és més globalitzat, en un món cada viatge més complicat, però que dels instruments que ens permetin dibuixar un futur més optimista, amb més oportunitats, ara que puguem metre a decisió de taula un projecte propositiu i creador de noves il·lusions i de noves oportunitats en tot conservar, evidentment, la nostra llengua i la nostra identitat com a pilars de la nostra societat. I, per tant, en aquest sentit, jo, perquè aquest manifestat també, creia que s'ha de produir a dues escales aquest debat. El primer, a través de governs. Creia que el govern de la Generalitat de Catalunya i el govern del Consell General d'Aran han de poder ser seny i d'obrir aquella taula, aquelles negociacions, o almenys escoltar-se'n és just a l'altre. Jo us digui que això se produirà en no gaire temps, sí que us ho puc dir, per tant, en aquest sentit hi ha voluntat per part dels dues parts, i ja que no se portarà a terme. Però s'ha d'obrir, això és que hi ha invitació, si me permetets, a tots els aranès i araneses a parlar del nostre futur. Us toca parlar del nostre futur.
des de diverses òptiques ideològiques, tant des de l'extrema dreta fins a l'extrema esquerra, passant per gent, passant per sobiranistes, nacionalistes, diguem-li com vulguis, en òptica ideològica. Però crec que s'ha de donar un debat. I crec que hagués que el primer acte que se ha de parlar substituït de futur d'Aran en la nova república catalana, crec que hi ha el moment de que hi pugui haver gent, de que hi pugui haver persones que se metin en teixos d'aquella taula en de poder crear aquest debat en aquest país. Perquè crec que a res se pot negar a parlar de futur del nostre país. Siguen a favor del procés, no siguen a favor del procés, estiguen en contra de ben quin partit polític o a favor de l'altre, jo crec que a res en aquest país se pot negar a parlar del nostre futur. Perquè i tan legítim com a de més lluny poder parlar d'això que hi ha i d'això que volem més. Per tant, en aquest sentit, que hi hagi un moment, en el primer acte, jo demori en tota l'ajuda que és que falta, o participació, però crec que just que se comenci a parlar en dos estadis, entre governs, entre ciutadania, ple de carrer, i tal, d'això que volem més. I a partir d'aquí, d'haver un procés, que serà el procés que visqui Catalunya. És a dir, a partir de l'1 d'octubre, Mireia, si no rebrem i mal, hi ha un procés constituent, que jo ho vegi massa limitat en 6 mesos, jo crec que en 6 mesos Déu-n'hi-do la feina que hi haurà fent davant, però també la nostra. Per tant, veiem disposició al Parlament de poder treballar en 6 mesos un procés constituent, però m'agradaria veure en disposició a davant d'avant de poder treballar en 6 mesos un procés constituent que sigui paral·lel i que ens porti a una part de germà entre Catalunya i Aragó. De poder aquest debat en l'ES. Som molt agraïdes, si estic a Emilio, perquè pensi que ha estat la persona que ha desencallat que aquests debats en Aran d'Aran puguen ser possibles en tota normalitat, que se'n pugui parlar. Tant si és a favor de la independència com si no és a favor de la independència, n'haurem de poder parlar tranquil·lament i després anarem a massa i una cervesa en bar, encara que hagués que mereix d'adoptar opcions diferents o de no votar, que també ell hi ha una posició legítima que hi ha molta gent en Val d'Aran i que demuri que del dia hi hagi el valor que ha hagut Emilio, que ha Àlex, que ha Buc, que és una deixa d'explicar per què són en contra d'una causa tan senzilla com el dret a decidir. Per què són en contra que els aranès i els catalans puguem decidir si és el nostre futur polític quan ens hem passat com a aranesi tota la vida reivindicant aquest dret a decidir. Per què li demanem des aranesi i no li volem des catalans? O més enllà, per què defensam a Palestina i no a Catalunya? Són preguntes que més que és un, m'encantaria que d'altres polítics que s'han pronunciat en contra, ben dia, hagin el valor d'explicar en públic i pogués que m'ho hem debat a taula amb tota normalitat. Avui el debat comença pel dia d'ús, no? Quin era el cas d'Aran en la nova república? Bé, d'ací el dia d'ús queden 3 mesos, que seran 3 mesos complicats, i on la major feina que avui, el major treball que avui, ell hem d'assegurar, hem de garantir aquest referèndum. I això no és un que causa del govern, no és un que causa dels que hem en Parlament, sinó que pensi que també hi causa de tot i vosati. I defensar el dret a autodeterminar-vos, el dret a poder decidir les causes, és una feina que haurem de fer des dels vostres pobles. O sigui, si l'alcalde de Viella o l'alcalde de Bussós nega el vostre dret a decidir, vosati haurem d'anar a parlar també. L'haurem de meter en contradicció. I que vos digui que defensa el dret a l'autodeterminació de la Val d'Aran i vos negui el vostre propi dret a l'autodeterminació, que vos et digui. Pensi que haureu de deixar de confiar en els polítics, sobretot aquells que són en Barcelona, parli per jo mateixa també, i confiar més en vosaltres mateixos, en demanar que vosaltres voleu decidir, que voleu votar, que són causes que haurien d'estar com a molt normals. Diria això, que el dret a l'autodeterminació era Val d'Aran l'ha reconeixut en la llei d'Aran. També en aquest estatut d'autonomia que ens retallaren, segons Brembat, el Tribunal Constitucional, aquest que es dedica a retallar constantment drets i a suspendre les lleis que hem en Parlament. En un sabent, la frustració que ell passasse
un any d'ell a lei e que te la suspenguen en 5 minutes. Jo hi ha dies que pensi, de què va passar unes aquí, se sabe perfectament com funciona el poder polític i el poder judicial en l'estat espanyol, que és exactament el mateix, tallar drets. Volem este partíceps i contribuir a aquesta situació o volem un canvi? La pregunta ell, aquesta. I per això, la setmana passada se presenta aquesta llei de referèndum d'autodeterminació. Fixeu-vos que no hi ha una llei en la independència. Hi ha una llei en la poder autodeterminar. I segons la llegeix, que ell, bueno, ell curteta, si és tot interessant, era exposició de motius. Hi ha tot un seguit de normes internacionals que en referència, si és tot, a les Nacions Unides i als drets fonamentals de tots els homes i de totes les gentes, i un dels drets fonamentals és poder decidir, el dret a l'autodeterminació. Aquestes cartes internacionals, l'estat espanyol les ha ratificat. I per tant, ell és el que està incomplint la seva pròpia ratificació de les lleis internacionals. Hem pensat en l'any 2015, quan la llei d'Aran, no, aquest article de dret a l'autodeterminació, no les suspenec el Tribunal Constitucional. Si no les suspenec en aquest moment, per què la cas me l'està negant ara? Jo hi veig al darrer sonque un raonament, que ell em mantia de la unitat d'Espanya, que ell totalment legítima, però qui defensava el Gros ja sabem qui era morir que eren 75. De facto, jo pensi que ja ho hem, la relació federal Catalunya i Aran. Hi ha moltes competències que gràcies a la llei d'Aran ja han estat traspassades després de molts anys, i llibertat que no és completament desplegada i que podríem haver en moltes més, i llibertat que no ho hem tutti els sos que ens cal gestionar provent aquestes competències, i llibertat que podríem millorar més i podríem anar les causes més de pressa. Més comparem. Comparem tant el que passa en d'altres pobles que se reconeixen com a nacions i que són en mar de l'estat espanyol o que són en mar de l'estat francès. Què és l'Occitània? L'Occitània desapareixuda. És poc més que un sentiment cultural. Ha estat totalment aniquilada, la llengua occitana ha estat totalment aniquilada o quasi en una generació. Gràcies a les polítiques d'educació pública i laica en tots els pobles i ciutats de l'estat francès. Que ell, Galícia. Que ell, el País Basc. Sí, ara el concert econòmic no hi ha mica, no hi ha més de sos que nosaltres. O que ell, Castilla. També hi ha un moviment independentista en Castilla. Tu pots parlar català en Congreso dels Diputados? Paco Boya parlec aranès d'et cop en Congreso dels Diputados? No, ell prohibit. I jo li parlo sense cap mena, sense cap tipus de problema en el Parlament de Catalunya, i això és significatiu. Jo crec que les hem de donar les gràcies als catalans per haver l'esforç solidari de, tant totes les mancances, com diria antes, i tant tot el poc a poc que ha anat a la causa, de reconeixer-nos mútuament. I com diria Marçal, el dia d'ús, jo pensi que aquest reconeixement que de facto ja existís ha d'anar més, perquè nosaltres volem estar més, volem estar una nació plenament autònoma i volem que se mos reconeixi que Aran, més enllà d'est d'Aran, no? de la comarca que hem ara, forma part de l'altra gran nació que hi ha Occitània, que ell era gran desbrembada. I jo pensi que aquesta hagués un punt important, perquè des de la mateixa manera que defensam, almenys des de l'organització que representi, que tots els països catalans puguin un dia estar lliures, jo com a aranesa he de defensar, me sembla que és coherent, que tota Occitània, si era bo, si hi ha un moviment polític al darrer, que pugui estar lliure també de l'estat francès. Dues nacions, dos trossets de dues grans nacions, com diria. I si jo defensi la independència, no és perquè sigui catalana, bueno, ja ho sabeu, sóc de l'Es, sóc aranesa, no sóc catalana, ni sóc, vull ser catalanista,
mas no sou catalana, sou aranesa. És una defensa per dos motius. El primer és el que diria antes, no? Hi ha aquesta solidaritat internacionalista. Ser un poble bo este lliure, jo he d'ajudar a que sigui lliure, perquè vull que el menys sigui lliure, perquè vull que sigui, que hagi tot i els beneficis, i tot i els majors recursos en tant que la gent del meu poble pugui haver una bona qualitat de vida, que ara no l'ha. El segon motiu és perquè no som que vull decidir la independència de Catalunya, sinó que jo vull decidir tot. Hem en un sistema democràtic on no podem decidir pràcticament a res, votant cada 4 anys en un desbrembam. I quantes decisions se prenen sense consultar constantment el ciutadà. Jo vull decidir més causes. I et queda poder, i per això defensi també aquesta oportunitat de canvi que me sembla que el moment de meter-te a redactar la Constitució pots apostar per ja últims deus de participació per a democràcia directa. Posaré un exemple, Suïssa. Ell va 20è de referèndum seran. Per què no? Per què no he de poder decidir si és absolutament tot? El dia d'ús, més que això que jo cito les notícies de les 48 hores declarant la independència, això no era el més important. Dieu tarda més o menys, perquè és important que comença el procés constituent. I aquí, en aquest moment, com a digui Àlex, hi ha un moment més important en què es aranesi sense fissures, tot i a massa, més enllà de la les ideologies que poguéssim haver, o just o és auti, ens hauríem d'amassar, ens hauríem de meter d'acord en model d'encaix d'Aran en la nova república i anar-li a defensar. I anar a convèncer els catalans que la millor relació que podem haver ell aquesta o ell i altra. Igual, ja ens meteran d'acord. L'important és que poguéssim haver un debat d'obert si és aquesta relació. Si comença avui aquest debat, jo en soc encantadíssima. Això era la prepausa que el CAO m'agrada. M'agradaria que sigués jo a la República Confederal i que poguéssim parlar-nos de tu a tu. No saps si a la Val d'Aran hauria de ser un Parlament o si no ho hem plut amb el Parlament de Catalunya, podríem parlar de quina era la representativitat de l'aranesi en Parlament de Catalunya, però en tot cas això és un debat que haurà de dir en tot aquest procés constituent que virà a partir del dia d'ús, si el sí, si no guanya en aquest referèndum. I si guanya en no, o si guanya no en Catalunya i guanya en no en Aran, és molt senzill. Aran ha reconeixut el seu dret a l'autodeterminació. Si el no guanya en Aran, és aranesi, volen exercir aquest dret a l'autodeterminació, són que han que convocar, demanar al govern d'Aran que convoque un dusau referèndum on com a aranesi poguéssim decidir si ens quedem en Catalunya o si ens vam. I aquest serà el teu moment de debat. I aquest dret l'hauem. Per tant, jo no entenc era por a haver aquest debat i a poder parlar amb tota tranquil·litat. I no entenc com a si guanya el no en Aran i guanya el no en Catalunya, cau carrers podrà apel·lar a aquest dret a l'autodeterminació de l'aranesi quan la que ha negat us mesi en darrer al poble català. A res més, moltes gràcies. Bona tarda a tothom, moltes gràcies per assistir. Jo volia agrair també a Constituir el COC, l'organització d'aquest acte, perquè és veritat que tenim una miqueta la sensació que en aquest acte avui s'obre un debat en aquest país que fins ara sembla que estava soterrat, no? I a la vegada també vull lamentar que en aquest debat el govern d'Aran no hagi pogut o no hagi volgut tenir veu. Jo penso que aquest debat hauria d'haver estat promogut per les institucions pròpies i per tant en un dia com avui que no hagin volgut ni tan sols participar, doncs m'entristeix. Realment, jo, el dret d'autodeterminació del poble de Catalunya, evidentment no el veig tant en clau de si hem d'anar de la mà de Catalunya o no, sinó més en clau de si volem ser un subjecte polític en un futur procés constituent, no?
I això és el que crec que les institucions araneses han d'explicar a tota la ciutadania. És a dir, la possibilitat de que es fundi una nova república el que fa és obrir una grandíssima oportunitat pel poble d'Aran. L'oportunitat d'aconseguir reivindicacions històriques, de plantejar al cap i a la fi què és el que vol ser la Vall d'Aran dins aquest nou país. I per tant, això que jo crec que aquest debat que encetem de manera pública i de manera oberta, doncs crec que arriba una miqueta tard, no? Per tant, queda molta feina a fer d'aquí a l'1 d'octubre. Per tant, en aquest sentit, i com deia Mireia, és a dir, el poble d'Aran no pot mirar cap a un altre costat mentre Catalunya vol exercir el seu dret d'autodeterminació, si en el futur nosaltres el volem exercir. No estarem legitimats per demanar absolutament cap dret a decidir si mentre la nació que fins ara ens ha reconegut les nostres institucions, ens ha oficialitat la nostra llengua, ens ha protegit la nostra cultura, nosaltres girem la cara. Per tant, per això jo crec que d'aquí a 1 d'octubre és molt important que expliquem a tots els ciutadans i les ciutadanes que l'1 d'octubre s'obre una gran oportunitat per aquest poble i que el que hem de reflexionar conjuntament és què volem ser en el futur, què volem ser, quin encaix volem tenir, si volem encara créixer més el nostre autogovern, tot això ho hem de debatir en clau interna. No? Per tant, també voldria fer una crida a totes les institucions araneses. És veritat que l'Ajuntament de l'Est ha sigut un poso de relleu, que ha sigut el primer ajuntament en obrir aquest debat en un ple municipal, i per tant a la resta d'institucions araneses jo faig aquesta crida a obrir aquest debat. Perquè al cap i a la fi, si és veritat que no som el poble català, nosaltres som un poble d'un altre origen, som una altra realitat nacional, el que sí que és cert és que a dia d'avui administrativament som ciutadans catalans i per tant el 1 d'octubre serem cridats a votar. No podem mirar cap a un altre costat. No? Bueno, doncs de moment esperar que el debat vagi, diguem-ne, en la línia de realment escoltar la gent i decidir què és el que vol. Perquè si en alguna cosa estic d'acord amb Àlex, és que la proposta està molt bé, i una proposta està molt bé per començar, no? La proposta de la nova Constitució, però no, jo sóc d'una cultura política de baix cap a dalt, i per tant ha de sortir del debat intern del poble aranès quin és l'encaix exacte que volem dins d'aquesta nova república. Gràcies.